Aquest mes de maig ha començat a l'Alta Ribagorça la sisena edició de Voluntariat per la Llengua, una iniciativa que vol apropar el català a totes aquelles persones nouvingudes d'una manera molt quotidiana. El que es tracta és de posar en contacte persones que volen aprendre el català i millorar la fluïdesa oral, amb persones catalanoparlants, i tot això en un ambient distès i fora del que és l'àmbit de les aules. Enguany es compta amb sis voluntaris que ajuden a practicar català a persones vingudes d'Eslovàquia, Equador, Bolívia, Rússia, Marroc i la República Dominicana. És el primer any que soc voluntari. Em va semblar una idea molt bona de, de promocionar el català i penso que per la gent que ve de fora és una bona iniciativa. I més de que el que més m'ha agradat és la manera de fer-ho, quedes amb la persona i vas a fer un tom, fas una horeta, hora i mitja de xerrada i ells, bueno, se senten i és una manera més d'integrar-se amb nosaltres, bueno, amb, amb, els catalans. A mi m'encanta que ella m'expliqui coses del seu país, en aquest cas doncs, bueno, m'ha tocat una noia de Bolívia i, bueno, i molt bé, eh? jo també l'explico coses d'aquí, encara que hi ha ja moltes, però bé, m'agrada molt. El voluntariat facilita a les persones que tenen un nivell bàsic de català a treure's la vergonya de sobre a l'hora de parlar-lo, ja que ho fan en petit comitè i aprenen vocabulari del dia a dia. Aprender, eh, puedo parlar una mica millor, me, me falta molt. escriure és es impossible per ara, però pot parlar millor amb la Marta. Me sembla més, a veure, eh, más... ...puedo ser más, más yo, puedo, bueno, hablarlo, ¿ya? Al principio me daba vergonya, pero ahora es muy, muy, muy mejor. A l'Alta Ribagorça el programa es va iniciar l'any 2004... ...i ja hi ha participat 64 parelles lingüístiques. Molts voluntaris són alumnes del Centre de Formació d'Adults.